Caray, caray, Racing Club Salsadella. ¿Vostès se recorden l'any passat quan vam fer el concurs de pastissos dedicat al món de la cirera en la fira de la cirera de la Salsadella? Que vam agafar un compromís en Bernat Segarra, que és d'aquí, de la Salsadella, i un gran cuiner, bueno, un futur gran cuiner. Vam agafar el reto de fer aquest escut en un pastel dedicat a la cirera en l'escut del Racing Club Salsadella. Doncs molt bé, aquí està, se pot dir, la maqueta del dibuix, i aquí ja veieu, no?, la cirera, la pastelina en els colors del Racing, i allà està ja una coseta més avançada, no? Però perquè ens expliqui una miqueta el procediment de com s'ha portat a terme aquest pastís dedicat a la cirera i al Racing Club Salsadella, i aquí tenim, pues, a l'artista, no?, que ha fet aquesta meravella que vostès estan veient, no? Bernat Segarra, hola, bon dia. Bon dia. Bueno, escolté, els retos per què estan? Per complir-los. Per complir-los, no? I efectivament, el que hem dit al principi, no?, l'any passat, més broma, més en sèrio, te van dir, tens que fer l'escut del Racing. Pues sí, m'ho vau dir, bueno, al principi ni al cap me venia ja, però després m'ho vau recordar, i bueno, és un plaer poder-ho fer, ja que són els meus colors, el meu poble, i que més, de donar a potenciar aquest fruit per excel·lència. Efectivament, i sobretot, inclús el que ha dit, no?, són els colors del meu cor, el color del meu equip, i aquí està inclús, blanc i blau, O sigui, una jaquetilla de cuiner que me la vaig comprar ja que vaig estar a Turquia, d'Erasmus, i la vaig veure i dic, pues mira, un record en doble sentit de això de l'estància que vaig estar a Turquia i dels colors del meu poble. Efectivament, perquè n'hi ha que dir que en Erasmus, el que ha dit Bernat, no?, vas estar 2 o 3 setmanes a Turquia, no? A Turquia, aprenent també cuina turca, no? Sí, aprenent cuina turca i ensenyant-los un poc al restaurant que vaig estar, ensenyant-los un poc de la pastelleria i cuina espanyola. Bueno, i suposo que no faltaria la cirera. No, allí me va ensenyar, me va sorprendre molt que n'hi havia a l'estend i tot això, n'hi havia molts productes en cirera. N'hi havia. Això és una cosa que em va sorprendre. I suposo que vas fer algun pastel dedicat a la cirera, no? No, allí no em vaig poder fer cap, perquè només n'hi havia fruita, bueno, sucs i mermelades, només n'hi havia. Bueno, suposo que en Turquia una experiència molt agradable i també molt interessant, no? Sí, una experiència molt gratificant. Va ser, bueno, la primera vegada que sortia de casa, com aquí que diu, a l'estranger. Vaig aprendre una nova cultura, una nova forma de treballar, i la veritat que molt bé, crec que em servirà de molt per a un futur. Bueno, n'hi ha que dir que Bernat, el que hem dit al principi, no?, és un futur gran cuiner, i per això avui estem aquí, no?, per veure aquesta obra d'art que s'ha realitzat en l'escut del Racing Club Salsadella. Penso que he ficat una miqueta a la pata, que tu m'estaves dient. Jo he dit pastelina, en això d'aquí, pastelina comestible, però no es diu pastelina, quin nom té? Això es diu fondant, és a base de sucre glaç i altres productes, i se'ls fica colorant, així es pot fer, que ara va haver un gran boom en diversos programes de la tele i tot això, que fan tartes en aquest producte. Menys mal que tinc al costat meu un professional de la cuina i de la gastronomia, perquè si no més d'una vegada ficaria la pata. El que sí que no ficaré la pata, això són cireres de la Salsadella, segur, no? Aquí no m'equivoco, no? No, no t'equivoques, 100% Salsadella. Muy bien. Bueno, Bernat, ara te deixem a tu perquè ens expliques què és el que faràs ara a partir d'ara, que ja tenim una miqueta esborsat tot això d'aquí, i el resultat final el donarem en la fira de la Salsadella en el concurs de pastissos, no? Sí, després del concurs donarem la sorpresa, que esperem que estigui a l'altura. Doncs molt bé, ara deixem a Bernat que vagi fent la seva tasca finalitzant el pastell dedicat al Racing Club Salsadella i la resolució final en el reportatge que farem dedicat al concurs de pastissos, de pastel o pastissos? No, és de pastelleria en general. De pastelleria en general de la fira de la cirera. Bernat, tot teu. Moltes gràcies. D'ací va sortir, bueno, vaig agafar les mesures per a fer el pastís. Estan totes les mesures de la creu, de l'arbre i tot això. I vaig agafar les mesures i ho vaig plasmar-ho, bueno, i ara ho plasmaré en el fondant. El que vaig a procedir va ser a pegar-li la volta a la tarta. La tinc així congelat. La tarta la vaig... És un semifrio de cirera. Després té una capa de ganats, que és xocolata, i després és un bizcocho
normal, un biscuit que és de ou, farina i sucre, i després porta un almíbar en licor de cirera. L'escut damunt i ho aniré retallant de la forma. Observar, té una capa d'un biscuit, biscuit, semifrio de cirera, biscuit, una ganache, després una altra vegada una capa de semifrio de cirera i un biscuit. Ara el que procediré serà tallar l'escut. Ara el que procediré serà llevar el molde i ja em ficaré a treballar en el fondant. Anem a l'esplai perquè si s'ha pegat una mica. Ja sé, com podeu observar, ja sé diferència, ja se va notant un poc la forma de l'escut, del racing. Ara això ho reservaré al congelador perquè no perdi el cos. Ara el que em vaig a fer ja és a ficar-me a treballar en el fondant. Ara en el fondant de color verd faré el que serà la part de dalt de l'arbre, del salze, que és l'emblema del poble i el que dóna nom. Espècie de pegament i farà que el fondant es quedi ja fixe a la seva posició. Ja hem disposat el salze. Ara, en el color roig, faré les inicials dels racing grups de salsadella. Faré, com es pot veure així, la R, la C i la S. Ara les ficaré a dins del molde, damunt del fondant, i utilitzaré el molde per a saber exactament la posició on tenen que estar situades. El fondant de color negre, i ara faré les creus que acompanyen al salze, a la part superior de l'escut.
Bueno, com hem comentat al principi d'aquest reportatge d'aquí que estem realitzant en Bernat Segarra, aquest futur gran cuiner, perquè nosaltres hem provat algo del dinar i sopars que fa i des de luego és una autèntica meravella el que té en les seves mans. No? Bueno, aquí ja veieu vosaltres els bocetos de l'escut del Racing Club Salsadella i n'hi ha un ja que està quasi, quasi finalitzat i com hem dit al principi del reportatge que el que vulgui veure el finalitzat i provar-lo una miqueta, que vingui el dia 6 aquí a la Fira de la Cirera de la Salsadella i ho provar i també comprovar com ha finalitzat. Bueno, Bernat, quina meravella, eh? Moltes gràcies. Bueno, hem vist el procés i, des de luego, falta una miqueta. Sí, falta una miqueta. Que la gent se quedi amb les ganes de vindre el dia 6, no? Sí, correcte. Que vingui el dia 6, bueno, també el dia 7, i que vingui a la Fira, i el que vulgui veure l'escut, doncs que vingui. Efectivament. Bueno, aquí ja veieu, no? Este és el primer, perdó, este és el primer boceto que va fer Bernat, que és, diguem, per agafar les medides de l'escut i en cada color on té que anar. Després va retallar-lo, que és aquest d'aquí. A veure si podem agafar-lo. Que és aquest d'aquí que veuen vostès que està totalment tallat i retallat per les formes d'aquest escut, no? Del Racing Club Salsadella. Bernat, ara podries agafar tu també el del costat, que és, diguem, la peça d'artesania, i veuran vostès que pràcticament són idèntics. Sí, bueno, s'ha fet el que se pot, se fa, i és el que, bueno, el que jo volia fer. Efectivament, ara falta agafar tot el que és el negre del costat de l'escut, que és aquesta peça d'aquí, i vostès ja ho saben, el dia 6 i 7 són les fires, la setena fira de la Cirera de la Salsadella, però el concurs de pastels de la Cirera i aquest també el veuran finalitzat. Bernat, enhorabona. Moltes gràcies. Quan ja siguis, tinguis dos o tres estrelles Michelin, podem tornar a passar aquest reportatge per veure com te l'has currat, no? Pues sí. És un reto, és que l'agraden els retos. I a mi, com que també m'agrada llançar retos, està l'aposta. Home, sí. Espero a plegar lluny. És el meu objectiu, arribar el més alt possible en aquest món de la cuina. Doncs molt bé, us emplacem el dia 6 a la plaça de Mèxic, d'aquí de la Salsadella, per veure com ha finalitzat l'escut del Racing. I on estem? A quina ciutat o població estem? Estem a la Salsadella. I què anirà a la Salsadella? Cireres. Doncs mira, podem agafar, no? I provar-les, perquè, no sé, l'altre dia vam provar unes i ara provarem aquestes, a veure com són, no? Provem? Són totes excel·lents. Vinga, home, com té que dir-lo, no? Vinga, anem a provar. Bueno, el que sempre diem, això és, saps el que diuen els toreros? Por ustedes. Au.